Hola, Casa de la Música, sóc la Clara Pella i avui estarem aquí a Terrassa presentant Estómac. Doncs 10 anys donen per molt i jo crec que els meus canvis són més inconscients que conscients, però sempre dic que si la vida evoluciona i tu evoluciones amb ella, això és impossible que no passi i per tant doncs jo crec que una cosa que sí que he après molt és molta més consciència social, molta més consciència de què vol dir dedicar-se al piano, de què vol dir el privilegi que suposa doncs, això, dedicar-se a la música, tenir un petit altaveu i intentar utilitzar-lo de la millor manera possible, que per mi és amb una certa responsabilitat, no? I responsabilitzar-me de qui sóc i per què puc estar aquí dalt. No? Que l'evolució de sonoritat jo crec que té a veure, evidentment, amb referents i amb modes estètiques, però crec que l'important és què vols explicar, no?, al teu producte artístic. Si utilitzes aquest espai per fer alguna cosa que artísticament, perquè l'art és una eina de revolució molt potent, per fer alguna cosa que artísticament pugui generar pensament crític o despertar preguntes, perquè evidentment jo no tinc cap resposta i m'agradaria, doncs millor, no? Bueno, crec que és el camí, no? Doncs aquest àlbum és un àlbum que està... és un disc, una música que està enfadada i també dolguda, no? amb un sistema heteropatriarcal i capitalista que sosté doncs, la idea aquesta d'amor romàntic que ens ha fet tan mal a les meves generacions molt, i jo crec que encara és una cosa que perdura molt, tot i que crec que a poc va canviant. Però bueno, tenim referents de princeses Disney, tenim els referents que per tant, si li poses perspectiva de gènere ja no afecta igual als homes que a les dones, que crec que això també és significatiu. I tenim els referents de Hollywood i bueno, aquestes històries, no? I ens han fet pensar que soles no som completes, no? Llavors necessitem algú per no sentir-nos doncs, fracassades o per sentir-nos bé, no? Això és absolutament una creença, no? I bueno, una mica desjerarquitzar les relacions i treure l'amor romàntic de dalt de la punta de la piràmide i començar a construir relacions molt més horitzontals, no? Amb tot tipus de, jo què sé, de veïnatge, amistat, germanor. Jo no ho he pensat així, sí que és veritat que amb Oceanes és un disc homenatge a les dones, perquè sí, i perquè soc molt feminista radical i perquè penso que ara mateix s'ha acabat i és el nostre moment. És el moment d'ocupar l'espai, no? De que les dones ocupem l'espai i els homes ja han escrit la història, els homes blancs de classe mitja han escrit la història i han dit tot el que havien de dir, jo crec que ara ens toca a les dones. I no només, bueno, sobretot nosaltres també ens hem de posar les piles amb deixar espai a les dones racialitzades i dones diverses, però bueno, la necessitat és des d'un altre lloc i la música electrònica o el concepte d'electrònica ja fa molt temps que m'agrada i ja fa molt temps que escolto molts discos referents tipus, jo què sé, el James Blake, el Bon Iver. D'aquí, per exemple, m'agrada molt Ferran Palau, no sé, coses així una mica més crues, no? I més conceptuals, més abstractes, no sé, m'agrada. Jo sempre en les cançons, que la majoria no són rapejades, ho faig tot junt, o sigui, crec que neix i creix junt, no ho separo mai. De fet em costa separar-ho. Posar-li lletra a una música és impossible. I posar música a una lletra més fàcil, però tampoc. Jo crec que el procés mola que sigui junt, no? Perquè llavors té un perquè tot. No? I quan rapejo, doncs sí, clar, jo faig la lletra sobre 2 o 3 acords que són la base i després sobre qui construïm, però això és un altre... Rapejar és un altre tema, té a veure molt amb el ritme, perquè clar, melòdicament és un altre tema. És un altre concepte, no? de plantejar la composició. No, bueno, però en aquest disc hi ha hagut 2 col·laboracions, a part de totes les que estem en directe, que són la Paula Grande, que ve de tant en tant, i l'Alessio Arena, i fem nosaltres, vull dir, el disc a quintet és realment el que és el disc. Però és que jo sempre dic el mateix, és que els directes són molt més potents que el disc. Realment, els nostres directes són molt més potents. Jo ho penso, jo no sóc un artista de disc, sóc un artista de directe perquè necessito de l'emoció, de l'energia, del feedback que es genera en un concert. És molt fred, gravar és molt fred.
em costa molt entrar-hi en